Bona nit a tothom. Soc l'alcalde de Folgueroles, un poble de 2.367 habitants, un poble tranquil, pàtria de Verdaguer, de mossèn Cinto Verdaguer, l'escriptor, el poeta que va fer el poema Canigó. Doncs en aquest poble de Folgueroles hem notat el pes del poder central de l'estat espanyol, del pes de la democràcia que no és democràcia que utilitza l'estat espanyol per anorrear els catalans. I com l'hem notat aquest pes? Doncs fa un mes, el dia 23, el dilluns dia 23, a la matinada, 20 policies o 30 guàrdies civils amb metrallet en mà van entrar aixafant la porta d'una casa del poble, van aixafar els panys i van entrar. A dins hi havia un meu conciutadà, un noi de Folgueroles, amb el seu fill dormint. Li van dir, todos al suelo, ja coneixeu aquesta frase. Todos al suelo, i van encanonar, van posar-li l'escopeta o la metralleta al cap del nen i al cap del pare. I tot això per què ho van fer? Perquè en Xevi, aquest nostre amic, aquest folguerolenc, l'acusen de terrorisme. Li van trobar res. No li trobaran res. Res no li trobaran, perquè és una persona molt involucrada en el poble. És una persona de bé, un home de pau. Però com que és del CDR, o havia set del CDR, o havia estat amb Esquerra Republicana, o es havia mogut per entitats culturals i socials, doncs li ha tocat amb ell. I ens volen fer por. Els pobles de Folgueroles, el poble de Folgueroles, la gent de Folgueroles ha respost de manera meravellosa. Si érem independentistes, ara ho som molt més. I si hi vam anar a la marxa aquests últims dies, hi hem anat amb la bandera ben alta. I tot això us ho explico perquè veieu que necessitem ja una república catalana i marxar d'aquest collons de país que es diu Espanya. Salut i república! Bona nit a tothom. Està bé. Sí. El meu nom és Xavi Barranco i soc al Batlle de Portbou. En Ramon ens va venir a oferir la possibilitat de fer una exposició sobre els actes ignominiosos que es van cometre durant el referèndum. M'imagino que tots sou conscients que Portbou, amb la presència que té de les diferents forces de seguretat, no resulta massa senzill poder fer aquest tipus d'exposició. En qualsevol cas, avui, quan he vingut aquí, la veritat és que he sentit una emoció i m'he sentit tan ben acollit que he decidit que davant vostre i avui prendré dos compromisos. El primer de tot, quan torni, avui no perquè serà massa tard, però demà al matí, penso explicar als quatre vents, als meus conciutadans, que estiguin tranquils, que a l'altra banda de la muntanya tenim els nostres germans i que els nostres germans no ens deixaran sols. I el segon compromís, i amb això acabo, és des de l'alcaldia de Portbou continuar lluitant no només per la nostra nació, sinó pels nostres drets inalienables, que són els que ara mateix l'estat espanyol està intentant esclafar. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure. Bon vespre a tots i gràcies per continuar aquí.
Jo faig d'alcalde al Port de la Selva, un municipi també a tocar Portbou, però a més tinc l'honor de representar 786 municipis independentistes del nostre país. Soc el president de l'Associació de Municipis per la Independència, que des del primer dia estem patint la persecució judicial d'aquest estat demofòbic que teniu a l'altre costat dels Pirineus. Els electes del món local tenim acumulats més de 500 causes i per tant sabem molt bé què és això de la repressió. I avui tinc moltes ganes de ser aquí. He tingut oportunitat durant aquest procés que estem vivint al Principat de ser aquí per explicar i per compartir amb els electes i també amb molts de vosaltres el que anava passant a casa nostra, i avui volia ser aquí per donar les gràcies un cop més per aquest suport que sempre hem trobat aquí. I ho fem aquesta setmana que hem tingut la previsible sentència, i parlo de previsible sentència perquè algú ho deia abans, és una sentència que sabíem que no podia acabar bé perquè només s'ha basat en els informes i els atestats que havia fet la Guàrdia Civil i la policia espanyola i amb el que havien dit els fiscals. I no s'ha tingut en compte per res tot el judici, tot el que van explicar que havien fet o que havien deixat de fer els nostres líders socials i polítics. Per tant, queda clar que ells són presos polítics, queda clar que aquest ha estat un judici polític perquè se'ls ha condemnat no pel que van fer o pel que van deixar de fer, sinó que se'ls ha condemnat pel que pensen i pel que anhelen, que és el que pensem i anhelem centenars de mils de persones de l'altre costat dels Pirineus. I deixeu-me dir-vos que els municipis, les dues entitats més importants municipalistes de l'altre costat, l'Associació Catalana de Municipis i la nostra, l'AMI, el que hem fet és posar en marxa una moció aquesta setmana mateix on els ajuntaments el que fem és tornar-nos a posicionar, primer rebutjar aquesta sentència, demanar la llibertat immediata d'aquestes 9 persones, refermar el nostre compromís amb la no violència i amb el pacifisme, que és el que ha estat el nostre moviment, i refermar-nos amb la defensa dels drets bàsics i fonamentals, i entre ells el dret a l'autodeterminació. I ara que parlava del nostre compromís amb la no violència, deixeu-me fer una referència a la violència que aquesta sí que ha arribat arreu del món, que s'està visquent després de la sentència a casa nostra. Malgrat aquesta setmana a algú li sembli que a Barcelona hi ha hagut els actes de violència més importants de l'estat espanyol, que no s'equivoquin. L'acte més violent que hi ha hagut aquesta setmana a l'estat espanyol ha sigut la sentència. Una sentència que ha condemnat 9 anys, de 9 a 12 anys a persones honestes i demòcrates, i els ha condemnat només per donar la possibilitat de dipositar una papereta en una urna per poder decidir el seu futur. Us volia dir que això ja no va només de Catalunya, que això no és un problema local, que això no és un problema d'independència. Aquest és un problema de l'Europa del segle XXI, perquè és un problema de drets bàsics i fonamentals. I per resoldre el problema d'ordre públic que aquesta setmana estem visquent a Barcelona, segurament amb la repressió ho podran aturar momentàniament, però el que hem de tenir clar és que aquests desordres, aquests problemes d'ordre públic que tenim ara són resultat de no haver resolt un problema polític. I aquest problema polític no el resoldrà la repressió, no el resoldrà, només el resoldrà el diàleg. Un diàleg que sabem que l'estat espanyol no vol. L'estat espanyol no vol seure
amb nosaltres en una taula i tenir un diàleg sincer i sense condicions, perquè estaria reconeguent que som un subjecte polític i això és el que no volen. No volen reconèixer que som un poble de més de 1.000 anys. I és aquí on us demano el suport, perquè només serà la pressió des de dins, però també la pressió des de fora, que els farà seure en una taula i resoldre això que tots sabem que és un conflicte polític. Moltes gràcies per ser-hi, salut i independència. Gràcies. Doncs ara tornarem a posar un vídeo, Sebastián. Potser el vídeo d'en Jordi Cuixart, president d'Òmnium, que ha cridat també a manifestar avui. I convidi els músics a pujar a l'escenari i instal·lar tot. També aprofitem l'ocasió, mentrestant que hi ha el vídeo. Podeu aprofitar per pujar, instal·lar-vos i endavant el vídeo. I dono les gràcies a tots els angelets que han ajudat aquesta nit, els que graven Quique, Alan, el Gobigraf que ha fet fotos i també tota la gent, no sé, hi ha una trentena d'angelets que estan aquí i que han ajudat molt i moltes gràcies.